Centre Picasso està en un edifici del Renaixement català i s'exposen les reproduccions de tota l'obra que va realitzar Picasso a les dues estades, a la primera el 1898-1899 i a la segona l'estiu del 1909. I amb aquesta exposició s'explica aquests lligams tan forts, lligams plàstics i lligams sentimentals que es van establir entre el geni, el pintor, i aquest poble. És un personatge que relaciona molt amb la seva terra. Ell ho diu, que l'originalitat consisteix en tornar als orígens i la seva obra realment està molt influenciada per aquest contacte amb la natura, amb la gent del territori, amb el que està passant en aquella època. Trobem a Mas Miró, és considerat, com deia el propi Joan Miró, l'origen de tota la seva obra. Estem a Mont-roig del Camp. Darrere meu tinc la Casa dels Masovers, que és el model de l'obra del quadre de la Masia, una obra molt coneguda de Joan Miró. Per ell significa el vincle amb la terra i el seu paisatge emocional, com en diem des de la fundació de l'artista i de tota la seva obra. La casa d'estiueig que Pau Casals es va fer construir a la platja de Sant Salvador, un indret fantàstic davant la mar que Pau Casals va dissenyar perquè es convertís realment en la seva residència i en la seva llar. Aquí ens trobem a la bodega de les Vinyes del Convent, on des de 1296 aquí van estar els templers i ells feien vi aquí. I nosaltres ara fem el que ells estaven fent antigament. Històricament, Reus és molt important amb el tema del vermut. Als anys 50 ja hi havia 50 marques d'uns 30 productors. Avui en dia en quedem 3. Ja no només el mètode de producció és important a dins de la marca Vermut de Reus, sinó que principalment és que històricament aquí hi havia molt de bullici en el tema del vermut. Aquí al territori cada vegada estem apostant més per l'oferta gastronòmica, intentant fer una oferta gastronòmica de qualitat. Actualment tenim 3 jornades gastronòmiques. Una són les del Calçot, que les fem al febrer aproximadament, les jornades gastronòmiques del Pop, que són les que tenim més consolidades aquí al municipi, que fa més anys que les fem, i l'altra és la cuina de Rosa Tarró. Al voltant de 6 anys ens vam unir cuiners i productors amb la inquietud de buscar un eix vertebrador que fos la gastronomia, que fos el territori, que fos el paisatge i treballar conjuntament per crear iniciatives de cultura gastronòmica. En total som una vintena de professionals de diferents àmbits de la gastronomia, del agroalimentari, del món del vi, de la cuina, de la pastisseria, del món del pa, tot una miqueta lligat al que seria la gastronomia. Una sopa de safrà que ens ha inspirat, ja que la Luisa Fernanda va nombrar en el seu dia que a la fonda el que més menja era sopa de safrà i corder, ens hem inspirat en fer una sopa de safrà i després un corder. El mateix, per no fer un corder, suposo, com el que feien en aquella època, han fet un corder de senyoret, tot desmollat, tot en una peça i després guarnit en el que nosaltres pensem que li va millor.
que en aquest cas és un puré de moniato, una ceba encurtida i una ceba dolça. Sobre una base d'una semisfera de xocolata que vol simular una caldera de les que feia el pare d'en Gaudí, hi hem posat un semifred, una mousse d'avellana, que és molt de Reus. També hi hem posat un strússel de cacau amb avellanes i un toc de taronja, uns fideus airosos de guianduia i a la base del plat l'hem decorat una mica en tons coure. Sopa de farigola. He llegit per una mica d'informació que era un dels seus plats favorits, una humil sopa de farigola, i és el que he fet. He fet una flor de carbassó, l'he omplert de formatge i una mica de bolets. He fet un sofregit, l'he omplit, l'he farcit, he fet una tèmpora i l'he posat d'adorno a la sopa per donar-li una mica de proteïna, juntament amb uns ous de guatja i juntament una mica amb les flors del jardí, d'aquest jardí que tant li agradava al mestre, i aquí és el resultat.